Avui us vinc a explicar, no només jo, sinó elles, que ara us presentaré, el servei alumni. És un servei que és destinat als antics estudiants. Un cop els graduats o graduades han finalitzat, es poden fer membres alumni. Llavors, què volem amb això? Que conegueu què és ser alumni i com són els nostres alumnis, quin perfil tenen, de què estan treballant. Llavors, us presentaré, en aquest cas, començo amb l'Anna López. L'Anna López podeu veure aquí, ella és treballadora social i educadora social, graduada aquí a la facultat, també és antropòloga, el màster que fem d'infància i adolescència, i està fent el doctorant aquí a la facultat també. Ella és especialista i té gran experiència amb la petita infància i amb salut mental, treballa com a treballadora social al CDIAP de Sant Cugat, de DAPSI, també és docent de la facultat i també és membre del Consell de Redacció de la Revista del Col·legi Oficial del Treball Social de Catalunya. Després, si en cas presento l'Anna, presento la Yamila i cadascuna explicarà una mica la seva experiència professional. I la Yamila és educadora social, ella també ha fet el màster d'infància i adolescència, també està especialitzada i té una gran experiència en petita infància i en famílies en risc i també des d'una perspectiva de gènere. Actualment és la coordinadora en l'àrea de primera infància i famílies d'un projecte de l'espai familiar de l'Associació Educativa Itaca. Llavors, la idea és una mica que us expliquin quina és la seva experiència, de què treballen, com treballen, quin és el seu dia a dia. L'Anna com a treballadora social i la Yamila com a educadora social. Anna, quan vulguis. Doncs jo us explico. Com ha dit la Marta, jo soc treballadora social d'un centre d'atenció precoç, no sé si coneixeu el que és un CDIAP, és el nom, és on atenem a nens de 0 a 6 anys i a les seves famílies, nens que tinguin un trastorn de desenvolupament o estiguin en risc de tenir-lo. Llavors jo exerceixo de treballadora social amb un CDIA, he estat amb diversos, però amb el de Sant Cugat és on he estat més temps, des del 2007. Actualment soc la presidenta de la cooperativa, també som una cooperativa que amb un conveni amb el Departament de Drets Socials exercim aquest servei d'atenció precoç. Atenem això, l'any passat vam tenir 630 i tants nens, vull dir, atenem a molts nens dintre d'aquesta franja. Quan parlem de trastorn de desenvolupament, parlem de molts tipus de trastorns de base orgànica, com pot ser síndromes o de base més relacional, un autisme, dèficits cognitius, moltíssimes dificultats, però també el interessant, penso, és poder-vos transmetre com la treballadora o el treballador social pot incidir en aquells infants que no tenen un trastorn de base, però que el seu ambient fa que puguin tenir una manca d'estimulació i que no puguin tenir un desenvolupament de totes les àrees de manera harmònica. Si voleu, després em feu preguntes. Llavors, les meves funcions, n'explico una miqueta, és fer el seguiment a aquestes famílies amb molta connexió amb la xarxa, o sigui, jo treballo cada dia amb les escoles, amb serveis socials, amb l'EAP, l'equip d'atenció psicopedagògica, i em desplaço per poder fer aquest treball en xarxa d'aquest tipus de famílies perquè pugui millorar la seva situació en benestar de l'infant, en millora de l'infant. Aquesta és una de les grans parts que faig. I una altra part que a mi personalment m'agrada molt és poder també arribar a famílies que potser no estan en situació de vulnerabilitat entesa com vulnerabilitat socioeconòmica, però que quan una família té un diagnòstic d'autisme o té un diagnòstic d'alguna cosa molt greu, també d'alguna manera estan en situació de vulnerabilitat, perquè és una crisi. Penseu que cap pare i cap mare espera tenir un infant amb dificultats, i amb dificultats a vegades molt importants. Llavors, amb aquestes famílies faig un altre tipus de treball que passa per orientar una sèrie d'ajudes i beneficis que es deriven de tenir un infant en aquesta situació. Després participo molt, fem també tota una part comunitària. Jo estic a la taula de discapacitat de l'Ajuntament de Sant Cugat, on elaborem, per exemple, ara el Carnestoltes, abans la Cavalcada de Reis, doncs un espai on passin els Reis Mags, que sigui un carrer que no hi hagi tant soroll ni tanta estimulació visual perquè els nens dintre de l'autisme no s'angoixin. Tota aquesta part molt comunitària, també estic a la taula de salut mental, on el dia de la salut mental anem a fer programes a la ràdio per fer difusió de també la salut mental en petita infància. Què més faig? Sí, digues. Jo estic aquí per portar-t'ho. També fem consell de redacció de revista del col·legi, que crec que això també és important. Sí, bueno, exacte. També poder tenir una part activa en el que és la recerca, la difusió de la nostra feina. I des de fa uns mesos estic també al consell de redacció de la revista. Us volia dir també que porto a vegades sola, a vegades amb una psicòloga, però portem també grups de mares dintre del CDIAP. Jo porto un grup de mares en situació de vulnerabilitat, moltes vegades amb falta de xarxa. És molt difícil ser mare si no tens la mama a prop, i aquestes situacions de migració moltes vegades forçada i forçosa que fan que hi hagi mames que viuen en habitacions, que viuen soles i que necessiten una miqueta un espai de poder venir i explicar com ha anat la setmana i els problemes que aquests nens no tenen cap dificultat tampoc, a nivell, no tenen un diagnòstic clínic d'un retard o d'un autisme o d'algun síndrome, però, clar, les mames necessiten també... Dic mames perquè fonamentalment són mares soles, en situació de migració, rellogant una habitació, amb poca xarxa social, amb la mama a l'altra punta del món, quan és tan important trucar i dir, ostres, he tingut febre i no sé què fer. Llavors faig aquest acompanyament. I res, si teniu alguna pregunta, doncs m'encantarà contestar-vos-la. Vinculat una miqueta amb l'àmbit que treballa l'Anna, que és l'àmbit d'infància i família, la Yamila també treballa, no tant potser des de l'àmbit de salut mental, moltes vegades, potser sí, segurament. Explica'ns una miqueta l'experiència a Ítaca, una miqueta el teu càrrec d'ara, el teu dia a dia, una mica què fas. Perfecte. Jo soc la Yamila, ara mateix estic coordinant l'àrea de primera infància i famílies de l'entitat de l'Associació Educativa Itaca. Allà existeixen diferents projectes i he tingut la sort de poder passar també pel centre obert, he pivotat el projecte d'inserció sociolaboral i un projecte familiar però amb un caire diferent on jo m'hi trobo ara. Aleshores, al llarg d'aquests anys he anat enriquint-me de totes aquestes experiències fins que he arribat a coordinar l'espai familiar. Diguem que les meves tasques podrien dividir-se entre el que és la intervenció directa per una banda i per altra banda el que seria la coordinació de l'equip, el treball intern. En quant a la intervenció directa, porto un grup de famílies com a referent familiar i faig aquest acompanyament dirigit al que seria l'etapa de la primera infància 0-3 i tot allò que puguin necessitar referent a la criança de l'infant. Un volum majoritari de les famílies que participen al servei són famílies derivades de serveis socials, del districte on s'ubica aquest, i per tant sí que hi ha un previ de dificultats afegides, socioeconòmiques, carències o mancances respecte a la criança, que després dona peu a poder realitzar el pla de treball i fer tota aquesta part de seguiment i acompanyament individualitzat. Òbviament, amb la connexió pertinent amb els serveis, tant amb serveis socials com amb el CDIAP, que també ens fa forces derivacions. Tot això seria més relacionat amb el que és intervenció i acompanyament familiar. Després, respecte a les tasques de coordinació, entraria tot el que és l'àrea comunitària, on participo de tant l'àmbit de salut com d'educació del districte, i ens enriquim juntament amb altres professionals que també assisteixen mensualment a aquestes trobades i treballem en base a les necessitats que es van detectant dins el territori. Per tant, això també retroalimenta i permet fer la devolutiva amb l'acompanyament directe del que parlava en un inici. Al final tot està connectat. Aleshores, com a tasques fonamentalment, com a àrees d'intervenció serien aquestes dues, després també porto tot el tema potser més burocràtic o de gestió de les beques de Caixa Proinfància en relació a gran part de les famílies que assisteixen. També desenvolupem activitats tipus casal d'estiu, però orientat al que seria aquesta franja també de primera infància, tot el que és la programació i després l'acompanyament també presencial durant les activitats. No sé si em deixo alguna cosa. Molt bé. Aleshores, volia preguntar, així com ha començat la Isabel dient que són unes professions molt vocacionals, una miqueta, quan les veu triar, per què les veu triar? I ara, que ja fa anys que esteu exercint com a educadores i treballadores socials, què us aporta el vostre dia a dia, per què el vau triar i ara si us ha portat el que esperàveu. Sí, bueno, jo és que no m'imagino d'una altra manera, és com molt difícil pensar-ho, no? Perquè jo crec que, no sé, és com forma part de la meva vida tant, o sigui, jo ho tenia tan clar. Sí que és veritat que hi ha una part vocacional, i aquí, per exemple, a la facultat es treballa molt que la vocació no pot ser només, hi ha una part de bones intencions, però òbviament ha d'haver una tècnica, ha d'haver una rigorositat, i jo penso que ha d'haver molt, bueno, almenys és la meva experiència, molt treball, molt treball. És a dir, jo sóc una gran defensora en el meu equip de la supervisió. Nosaltres tenim un cop al mes una supervisió. Una supervisió és una persona externa que ve una mica a ajudar-nos en algun cas que sigui difícil, perquè a vegades hi ha casos que són molt difícils, perquè a vegades quan has de decidir o participar d'una decisió que té a veure amb si el nen pot continuar amb la família o si ha d'ingressar en un centre, és una decisió molt difícil, que sempre és compartida, però és difícil igualment, perquè tu també contribueixes en allò. Llavors, és una responsabilitat i, ostres, llavors, això, l'espai de supervisió que ens ajuda a posar una mica d'ordre i a posar també la distància necessària, que moltes vegades això és fonamental. I després jo sóc una gran defensora també de, i també els explico als meus estudiants aquí a la facultat, del treball personal. Pots, psicoteràpia, ioga, moltes coses, muntanya, el que li agradi la muntanya, mar, aigua, no sé, però has de posar espai físic moltes vegades i mental, perquè si no, aquesta és l'altra, he fet com la pregunta a la inversa, però és veritat que és una professió que aporta moltíssimes coses, perquè realment veus que moltes vegades, moltes, la teva tasca està contribuint a millorar la vida d'algú, i això és un regal de la vida, no? Quan veus que aquella mare, la meva una mare al cap, ha aconseguit un habitatge, ja no viu en una habitació, ve tan contenta a explicar-t'ho, o sigui, i és que estem parlant de tenir casa, que és allò, que és que com puc estar capaç per atendre el meu fill si no tinc casa. Llavors, quan veus que allò canvia i que tu, d'alguna manera, amb tot un sistema darrere, has participat d'això, és un regal. Sí, i tant. Suposo que pel que dius, gairebé el més important és tenir cura de ti mateixa, per poder ajudar els altres, no? Sí. Se m'escolta bé? Sí. Ah, perdona. Sí. Evidentment. Això és vocacional, però igual... Però ha d'haver, o sigui, per això estem en aquesta facultat, ha d'haver, si no seria impossible, una tècnica, uns coneixements, moltes coses, unes habilitats que aquí també les ensenyem, perquè es poden aprendre, però ha d'haver molta cura personal. I nosaltres, jo no tinc por a dir que som també una professió en risc, o sigui, veig moltes companyes que a vegades s'ho passen malament, però hem de ser conscients d'això, perquè al final és un tema de relació, la relació humana. Tu no estàs impermeable de la relació humana, a mi m'afecta el que tu m'expliquis i jo t'estic afectant a tu, i això és la vida, i és meravellós, però ens hem de poder també curar, perquè és el que tu dius, si jo no em curo, en quina capacitat podré escoltar? I llavors la frustració que em pot generar, dir-li a una mare, aconsellar-li que vagi a buscar feina a no sé on i no ho fa, i jo em frustro i m'enfado. Tot això ens ho hem de treballar, perquè a vegades aquesta mare potser tenia un problema d'addicció o de salut mental i no se li pot demanar a una persona una cosa si no es pot aixecar del llit, i hem d'anar pas a pas i una miqueta enrere, però llavors jo em frustro perquè no he trobat feina. Bueno, m'explico? Totalment, jo estic super d'acord amb aquesta part del treball personal, que és indispensable, i poca cosa més a afegir. Per mi una motivació també va ser el fet de la pluralitat d'opcions a l'hora de aquest itinerari que una comença professionalment i que sabem com s'inicia, però els interessos, tot i la teva pròpia especialització, poden anar canviant, no? Aleshores, el fet de saber que pots moure't a altres àmbits, conèixer altres col·lectius, dedicar-te a fer recerca, a combinar totes aquestes opcions i possibilitats, crec que és una gran oportunitat d'aquesta professió. En aquest cas també les pràctiques us obren aquesta porta, no? Justament, sí. A tercer i a quart, llavors podeu escollir diferents àmbits, per tant, a tercer podríeu fer uns serveis socials per veure millor de tot, el ventall, i a quart podríeu fer d'infància o dones o violència de gènere, drogodependències, llavors podeu veure diferents àmbits i per tant podeu anar fent el vostre itinerari, que potser després no treballeu en aquest àmbit, però ja el coneixeu. Tot i que és veritat que les pràctiques, com ha sortit en el vídeo, és la segona via d'inserció laboral de la facultat dels nostres estudiants i, per tant, és important, és una oportunitat per conèixer l'àmbit i una oportunitat d'inserció laboral. Totalment, sí, totalment. I el que diu la Marta, perquè hi ha un ampli ventall de possibilitats, i la Yamila també ho deia, de poder fer moltes mirades a diferents grups humans, gent que viu en una presó, però també el que estàvem exposant aquí, nens amb situació de vulnerabilitat, gent gran, salut mental, hi ha tants, vull dir, això també és una gran amplitud, no? Tens més preguntes, Marta? Bueno, no sé si algú té alguna pregunta, vol fer algun comentari... Sí? Deixem així, doncs si us sembla... Ara la Cristina us explicarà una miqueta tota aquesta part més de matrícula, beques, algunes parts més tècniques, d'acord? I gràcies. Gràcies.